La polèmica entre els socialistes i el Bloc sobre la dimensió del projecte de la Via Connectora s'ha convertit avui en acord. Tots els trams de la infraestructura hauran de tenir un informe d'avaluació ambiental. A la vegada es revisarà la dimensió dels enllaços per reduir el seu impacte. Pocs minuts després de començar la sessió plenària al Consell, la xarxa social ja es feia ressò d'un acord entre els socialistes i el Bloc per replantejar el projecte de Via Connectora a través d'un missatge de Twitter del PSM. Dins l'hemicicle, el debat s'ha centrat inicialment en les denúncies del PP de sobrecost del projecte, que xifren en uns 60 milions d'euros. Antes de començar l'obra, ja se posa damunt la taula un sobrecost de més de 50 milions d'euros, però que no serà només això. Han de pensar que aquesta Via Connectora no té tampoc el pla de drenatges fet. No pot haver sobrecost d'una cosa que no ha tingut cost. Abans d'haver-hi sobrecost, ha d'haver cost. Hi va haver unes previsions inicials, però és ara que hi ha un projecte que tenen un cost. No ha estat, però, fins la intervenció de la portaveu del Bloc, Joana Lluïsa Mascaró, quan la paraula acord sobre el projecte de Via Connectora arribava al ple. Mascaró ha convidat el PP a sumar-s'hi. S'apunti a la nostra voluntat de replantejar, que per cert el PSOE també s'hi ha afegit, i ja mos ha dit que mos esmenarà la nostra proposta. PSOE, Bloc i Grup Mixt han acordat minimitzar l'impacte ambiental i modificar els enllaços. La velocitat màxima també podria fixar-se més endavant. La setmana que ve es reuniran amb els veïnats afectats i es coneixeran els detalls de l'obra i la dimensió de les expropiacions. Segons el GOP, l'acord ha estat un intent dels polítics de minimitzar les protestes socials que el projecte ha generat. El grup ecologista assegura que hi ha indicis d'irregularitat i afirma que en el projecte es preveu utilitzar materials de pedreres il·legals. Jo crec que és un despropòsit més d'aquesta Via Connectora, del plantejament del projecte, de com s'ha tramitat, de com s'ha duit la direcció tècnica del projecte des de la Direcció Insular de Carreteres i, per tant, el director insular, nosaltres considerem que s'hauria de cessar i el ple del Consell de Mallorca d'avui hauria de servir per retirar el projecte.